Hola, som el grup de la Iana, l'Inés, la Carla, l'Ani i jo, Rubén. Som de l'Hospitalet de Llobregat, Barcelona, de l'Institut Santa Eulàlia. I avui us respondrem a la primera pregunta. Com eren representades les dones del passat? Una de les maneres que es podia representar les dones del passat era la Venus, que s'utilitzava com a art mobiliari. Aquestes escultures no solien mesurar més de 25 centímetres. En elles estaven desenvolupats els òrgans sexuals i no posseïen cap tret distintiu. Aquí podeu observar uns exemples. També les dones van estar representades, com per exemple, a les lleis, on va començar tota Mesopotàmia, amb el codi de Hammurabi al segle II. També, com era una societat masclista, només hi havia una petita part il·limitada on les dones podien tenir una franja per poder ser representades. A Egipte, algunes dones van gaudir d'unes certes llibertats. Una de les dones més representades i reconegudes a Egipte va ser Cleopatra II, reina faraó al 51 abans de Crist. Aquesta va aconseguir que dos militars romans molt importants agredissin els seus peus. A Egipte, les dones van ser representades de moltes maneres. Van ser representades a jeroglífics, van ser representades com a deesses i van aconseguir postos molt importants com ser faraones d'un regne. A Grècia, les dones van ser representades com a deesses i també van ser representades a la ceràmica. A més, elles no podien fer les seves escultures ni mosaics ni ceràmiques, sinó que el feien les grans dones. A més, a part de tot això i que no poguessin ser artistes, elles van ser representades en aquesta època amb més influència i amb més intensitat. Les dones estaven més representades, com ara els treballs de casa o un petit treball. També estaven més representades a escultures, mosaics o quadres. Pel que havíem dit, les dones del passat eren representades per quadres pintats per homes, ja que elles no podien. També, amb les escultures, els seus òrgans sexuals estaven molt marcats, o simplement amb elles que feien referència a elles. Com a conclusió, a mesura que ha anat passant el temps, les dones han sigut més visibles, ja sigui per manifestacions o protestes fetes per elles o perquè la societat s'ha donat compte que valen el mateix que qualsevol home.